Bé, anem a l'altra part. Volia fer, abans de presentar a les dues persones que ens acompanyaran ara de la Diputació de Barcelona i la Diputació de Girona, volia fer-vos només una prèvia. Per algun comentari, així de plan bon rotllo que he sentit ara a la mitja part i que algun company també em comentava, suposo que us heu adonat que això no és una jornada tècnica, que no és una jornada per explicar i desgranar el mètode, no és la nostra intenció. La nostra intenció és fer una jornada comercial del producte E7. Hem vingut aquí per això. No us anirem a llegir un manual, no tenim intenció de fer-ho, ni anirem a mirar el mètode pas a pas. Tota aquesta informació la teniu en el web del Consorci AOC, aoc.cat, i allà ho tenim tot desglosat, i el manual, i el mètode. Informació no us en faltarà. I em direu, quina mandra llegir-me un manual. Jo venia aquí per no llegir-me un manual. Avís, si no tens... Si tens mandra de llegir-te el manual vol dir que no estàs preparat per fer E7. Perquè si tens moltes ganes de fer E7, el primer que faràs és tenir ganes de llegir-te el manual per veure què hauràs de fer i què és el que implica posar-te dintre del projecte d'E7. Queda clar això. Anem a veure una presentació que estic una mica intrigada i tot, perquè sé que és una mica alternativa. La Magda Lorente està a la Diputació de Barcelona i ha liderat també, juntament amb la seva cap, la Marina Espinosa, que està aquí a baix amb nosaltres. Més lluny? Sí? Així? Han liderat els pilots dels 6 ajuntaments que s'han fet a Barcelona. Ens explicaran la seva experiència i també la seva estratègia, conjuntament amb el Jordi Castanyer, que és el que ha vist néixer E7 a Girona i que ens ha acompanyat des del minut zero amb el projecte Girona, amb no sé quina quantitat tenim ara a Girona de municipis fets. 21. 21. Llavors, ells dos us ho explicaran. Gràcies. Hola, bon dia. Sí, se'm sent. Primer de tot, volia donar gràcies a l'AOC per organitzar aquesta jornada, perquè, com m'ha dit ara la Marta, no és tècnica, és comercial, i ens interessa que, d'una vegada per totes, pugueu entendre el que és E7. Perquè a nosaltres ens costa molt explicar el que és E7, molta gent em pregunta, però quan m'ho vindreu a instal·lar E7? Quan està integrat amb altres aplicacions? No és una aplicació, no és un programa informàtic, és un mètode. I és un, jo dic, he dit moltes vegades que ens costa tant explicar-ho de la simplicitat que té, que és molt simple i fa coses essencials i de sentit comú. I llavors quan expliques, la gent no es creu que li estiguis explicant alguna cosa que ja sap. I doncs això és el que és E7, no? Però com diu aquí en Ferran abans amb la seva presentació, ens ha fet un spoiler que hem orientat una mica la presentació amb Star Wars. Com deia el mestre Yoda, la dimensió de les coses no importa, no? Les coses poden ser molt petites, però poden ser molt poderoses. Llavors considerem que això és E7, que és petita, però que és molt poderosa. També dono les gràcies a l'AOC per donar-me l'oportunitat de compartir aquesta xerrada amb Diputació de Barcelona i sobretot amb la Magda, perquè ens ho hem passat molt bé preparant aquesta presentació. I vull fer també una reivindicació, que ja és hora que ens comencem a divertir treballant, perquè sembla que està mal vist que ens divertim treballant, no? I pensem que és tot el contrari, no? Que quan et diverteixes treballant i poses molt més de la teva part, veureu durant la presentació més frases de Star Wars, i per poder lligar les frases de Star Wars amb el missatge que volíem donar, hem hagut de fer un esforç extra, no? I aquest esforç extra crec que dona millors resultats i és símptoma de més bona feina. Llavors, us volem explicar una mica la presentació, l'hem dividit en tres parts, com diríem, l'abans, el durant i el després de l'E7, no? Jo la meva presentació l'orientaré una mica amb l'abans, com hem arribat, com vam arribar a veure que necessitàvem E7, amb el durant, explicaré quines necessitats hem detectat durant el procés, mentre s'està fent el procés, i el després quins avantatges ens donarà doncs, que tots puguem tenir un model comú. Magda, com orientaràs tu la teva presentació? Bé, jo formo part de l'equip del Servei d'Assistència a l'Organització Municipal. Hem fet, com s'ha comentat abans, hem fet una anàlisi en 6 ajuntaments de la demarcació de Barcelona, no l'hem fet sols, ho hem fet, a veure si ho dic bé, amb la Direcció de Serveis de Tecnologies
y sistemas corporativos, me he dejado algo. No he fet el camí sol, ya veo que a més hem de buscar també altres aliances i llavors jo em centraré en aquells aspectes que creiem que com a ajuntaments heu de tenir presents perquè el camí no és un camí de roses i us podeu trobar dificultats. I per tant, abans d'entrar i de decidir vull ser set, heu de tenir clar què és el que implica aquest camí per arribar a la transformació digital, que és al final on volem arribar. Aquí hem posat abans, no hem posat abans D7, hem posat abans el gestor d'expedients i ho hem fet expressament perquè l'experiència com a mínim des de Diputació de Girona és que vam orientar el servei de la implantació de l'administració electrònica des de la implantació d'un gestor d'expedients. Hem utilitzat moltes estratègies per implantar un gestor d'expedients. No sé si heu sentit mai la frase de l'Edison, que quan va inventar la bombeta va dir no he inventat la bombeta, he inventat 999 maneres de no fer una bombeta. Doncs jo crec que nosaltres hem fet 999 maneres de no implantar un gestor d'expedients. Vam començar amb procediments específics, vam fer un equip de treball molt bo, amb el meu parer. Sempre orientàvem el projecte de gestor d'expedients i procediments i plantilles, vam definir molts procediments, però com vam anar als ajuntaments no ens funcionava. Vam dir ho hem de fer diferent. Llavors vam fer un procediment genèric que amb aquell procediment es pogués fer tot. Era la pera aquell procediment, era immens, no sé quantes pàgines tenia, que amb allò ho podies fer tot, però era tan complex que la gent no l'entenia. Llavors vam dir, hem de començar a simplificar, vam fer procediments genèrics per àrees, per famílies que en deien, doncs un per urbanisme, un per contractació, tampoc ens funcionava, vam dir, hem de continuar simplificant, vam començar a fer versions més simples de genèrics. Jo crec que vam arribar, i no us enganyo, a 5 versions de procediments genèrics simples, que dius, un procediment genèric simple és simple, i doncs la veritat és que era complexa. Vam arribar al final a dir, doncs, utilitzem els gestors d'expedients com a registre d'expedients, que la gent només entri, doni d'alta l'expedient i tingui un número, i el classifiqui. Amb la classificació també ens hi vam fer mal, perquè hi havia molts quadres de classificació, o no n'hi havia, n'hi havia molts complexos, la gent no els entenia. Haig de dir que vam tenir més fracassos que èxits, ens vam trobar que la gent ho volia intentar, però al final deien que ho volien intentar, però al final no ho intentaven. I vam fer abans de 7, 52, vam iniciar 52 implantacions al gestor d'expedients. En tenim avui en dia 24 de parades i en tenim menys de 10 o al voltant de 10 que podem considerar d'èxit. Això és més d'un 50% de fracàs o d'error, no? Perquè tots aquests errors ens han portat a arribar on volem arribar. I quan vam fer l'anàlisi de com estava tota la situació, vam començar a somiar amb E7. Jo dic que E7 és un somni fet realitat. I ho dic, és una realitat, no? Perquè a principi del 2012, el consorci em va convidar per fer-me una presentació d'un projecte que ajudava a la implantació de l'administració electrònica. En aquells moments estàvem molt interessats. I la nit abans de la presentació vaig somiar amb E7. Vaig somiar amb la solució, amb coses que ens van explicar E7, les vaig somiar. I he estat des del 2012 fins ara pensant, com pot ser que ho somiés jo això? Com pot ser que somiés ja la solució abans de conèixer-la, no? I la veritat és que la coneixia. La coneixia, a veure, perquè aquesta setmana he recuperat un document. A veure si sóc capaç de trobar-lo ara. He recuperat un document que vam fer el desembre del 2011, o sigui, uns quants mesos just abans que em presentessin E7 al Consorci Oc. Havíem definit una estratègia per implantar, una nova estratègia per implantar el gestor d'expedients. Posàvem dates, posàvem tasques, accions, durades, objectius, riscos, mesures. Us he fet un resum perquè no ajuda a mirar tot el document. Alguns dels objectius que hi havia era la presentació del projecte a tots els usuaris implicats, identificar la persona líder, definir una estratègia, consensuar plantilles, validació del flux. Tot això donava resposta a unes necessitats. Unes necessitats eren consensuar un model, que això és el que ens va donar E7, aprenentatge per fases, que també ens ho donava, lideratge,
comunicació interna i implicació. Doncs això és el que ens va donar ESET, no? I per això dic que va ser un somni fet realitat. I la veritat és que després d'ESET hem fet 16 implantacions, o sigui, ara a Girona estan en estat d'implantació o finalitzats ja 21 ajuntaments, 16 dels quals hem posat el gestor d'expedients, i tenim 12 èxits, 3 que el fan servir mig-mig, que els podria millorar, i un que no el fa servir gaire satisfactòriament. Però si ho comparem amb els números anteriors, hem passat de més d'un 50% de fracàs a més d'un 90% d'èxit. Per tant, considerem que ESET ens aporta el que necessitàvem, no? I per què tots aquests fracassos que hem tingut? Perquè sempre ens centràvem en l'expedient, sempre com posàvem els procediments. Quan anàvem a dins l'expedient, això ho ha dit en Ferran també a la seva presentació, quan deixes de veure l'expedient físic tens por a perdre'l, no? Per això hem dit la por a la pèrdua de l'expedient ens torna a portar cap al costat fosc, cap a recuperar els hàbits, cap a recuperar les maneres de fer d'abans. No sé... Això és la preocupació també que detectem que hi ha en els ajuntaments que ens arriba a Girona, doncs, a través de la llei 39, que diuen i el gestor d'expedients i l'expedient, i es parla molt de l'expedient. No sé, Magda, a Barcelona, si també hi ha aquesta preocupació dels ajuntaments. De fet, jo crec que és una preocupació bastant universal. En les darreres setmanes, els darrers mesos, ens heu anat trucant neguitosos per la implantació de la 39, que entrava en vigor parcialment el 2 d'octubre. Al darrere el que hi ha és la pregunta de però bueno, la Diputació posarà un gestor d'expedients i com veieu jo avui no us vinc a parlar del gestor d'expedients, us vinc a parlar una mica seguint amb el discurs que hi ha hagut anteriorment, us vinc a parlar d'un model de treball. I ara em prenc una llicència, Marina, personal. Marina, si veus que no oriento bé, toques l'orella i jo llavors ho torno a adreçar. Per què? Perquè a nosaltres normalment ens agrada parlar molt d'objectius mesurables, ens agrada parlar d'indicadors, ens agrada parlar en la normativa i ara faré una aproximació una mica més personal. La primera vegada que vaig anar a un ajuntament ESET, que encara no era ESET, que havia de passar tota la transformació, la veritat és que la presentació del Ferran m'ha anat molt bé perquè visualment podeu veure l'abans i el després, però ben bé el que em vaig trobar és un espai amb unes taules plenes d'expedients, segurament molts de vosaltres us sentireu identificats, unes taules plenes d'expedients, també plenes de papers que no formen part d'expedient però que són urgents de coses que ens cremen molt. Em vaig trobar caixes d'expedients en lloc on no molestaven per passar però que estaven al terra. Em vaig trobar en aquell moment una secretària, era secretària, molt neguitosa, que confessava que es despertava a les nits pensant si s'havia saltat algun pas i no compliria amb algun termini. I em vaig trobar també treballadors neguitosos perquè en aquell moment havien d'atendre el ciutadà i a més havien de respondre als seus regidors que els demanaven com estaven determinats expedients i a sobre havien de fer la feina interna. Per tant, quan després de 5 mesos vaig tornar, i ara aquí ve també la llicència, em va semblar com que havia passat Mr. Proper, no? Els més joves és d'Olimpio, però vaja, el missatge és el mateix, l'algodó no enganya. Em vaig trobar, i ho heu vist a les fotografies, realment les taules estaven molt més netes, ja no hi havia caixes pel terra, estaven a l'arxiu, que és on havien d'estar, i a més l'ambient de treball havia canviat radicalment. La secretària estava molt més tranquil·la, els treballadors també, perquè sabien què era la tasca que realment era prioritària, no era la que més cremava o la darrera que havia arribat i estava a la muntanya, sabien quan caducaven els terminis, sabien quina feina tenien ells i tenien els seus companys, i a més els regidors també estaven molt contents perquè autoconsumien la informació. Per tant, ja veieu que en aquesta transformació al final no hi ha un tema vinculat a la tecnologia. Perdó. Dir-vos que porto uns 7 anys ajudant ajuntaments en la implantació o en la millora de la tramitació electrònica. Durant aquests 7 anys he vist molts èxits en el territori. També he vist casos d'expedients en un calaix. I vosaltres podeu pensar, bueno, però com pot ser que algú que té el que jo necessito i que estic reclamant, que és un gestor d'expedients,
no se'n surti? Pues mireu, no se'n surt perquè per implantar un gestor d'expedients el que ens marca aquesta eina és que estiguem lligats i haguem tots d'utilitzar el mateix sistema. Ara imagineu-vos que amb el company que teniu al costat us lligueu la cama dreta i la cama esquerra amb els dos companys del costat i ara anem a fer un altre cafè. Si no hi ha algú que dona instruccions que són comunes i no teniu un mètode per moure's, és a dir, que uns es mouen cap a la dreta i uns altres cap a l'esquerra, el que passarà és que o la corda es trenca o ens fem mal. ¿Vale? I amb la implantació d'un gestor d'expedients passa el mateix, és a dir, tenim una eina, però si no tenim el mètode per moure'ns i unes instruccions comunes, pues això no tira. I aquesta és la raó de que molts gestors d'expedients estiguin en alguns casos en un calaix. Això és el que ens dona una mica el model ESET. Pel que fa a la transformació, us comentava aquesta perspectiva una mica més personal de Mr. Proper. Jo ara em centraré en aquells aspectes que crec que heu de tenir presents. Perquè mireu, el camí, és a dir, el resultat, és fantàstic. Hem vist casos d'èxit, després a la tarda també veurem més casos d'èxit, però el camí no sempre és fàcil i això és un tema que abans de decidir que voleu sortir amb l'ESET en el bolso, heu de tenir present. El primer que a mi m'agradaria destacar és que cal lideratge, en això no hi aprofundiré perquè companys de la taula anterior han fet èmfasi. He de dir que el Ferran ens ho ha posat molt difícil perquè a partir d'aquí farem una presentació de baixada. Per tant, no entraré en el tema del lideratge, però sí que parlaré de la implicació. I quan parlem d'implicació parlem de coses molt concretes. Parlem de que l'equip de govern s'ha d'arromangar, és a dir, per passar d'un model en el que els polítics depenen dels auxiliars o depenen del secretari per poder consumir la informació a un model d'autoconsum, vol dir que han d'aprendre l'estructura, vol dir que han d'aprendre com està codificada la informació i, per tant, no ho poden veure des de la barrera. A nivell tècnic, això implica que quan en les sessions en les que s'explica ESET, que són poques sessions, però que són intenses, el secretari o secretària no pot estar presencialment però amb la ment en un altre lloc, treballant perquè té molta feina i no arriba. No, no, s'ha d'estar en les sessions. I això vol dir que el telèfon durant aquelles sessions, ho sento, no es pot atendre i que s'ha de tancar l'atenció a l'usuari. Això és dur d'explicar de vegades en els ajuntaments, però és un dels requisits que nosaltres hem vist que si no el model no tira, perquè vol dir que la gent no està per l'aplicació del model. Un altre dels aspectes que implica l'ESET és renunciar a aquelles coses, ho deia el Ferran, que ens fan sentir molt segurs. I és humà, t'expliquen el model, t'expliquen la metodologia, això està molt bé, però quan arriba el moment en què has de deixar de fer aquelles coses que et feien sentir segur, pues, la tendència és a duplicar. Pues mira, ho faig per les dues vies. És a dir, no renuncio al model, però ho faig també per la meva via. En aquest sentit, què és el que nosaltres veiem? Pues que heu de fer un acte de fe. És a dir, sabeu que l'escenari final funciona, aquí hi ha una corba d'aprenentatge que és molt... Nosaltres és un dels aspectes que valorem més positivament, perquè durant la corba d'aprenentatge hi ha coses que potser dius, bueno, però això exactament per què ho faig? I li trobes sentit quan acabes tot el procés i s'ha de fer un acte de fe en confiar que tot allò arriba a una solució amb la que altres ajuntaments l'han provat i estan contents. I és importantíssim, ens adaptem nosaltres al model. No adaptem el model a nosaltres per continuar amb aquelles coses que són més còmodes. I en relació a això, tingueu present que de vegades, tot i que la motivació fa molt, el lideratge, la veritat és que és un procés de transformació amable, de vegades arriba un moment en què algú ha d'agafar, com deia el Ferran, ha d'agafar els bolígrafs i els ha de trencar perquè ningú més signi en paper. I, per tant, ha d'haver algú amb autoritat, que no sempre, de vegades això va rodat, però de vegades és necessari que hi hagi algú que marqui el dia D i no faci un pas enrere. I això, doncs, clar, no està exempt de que generi tensions dins de l'organització, angoixes, etc. Sempre ha volgut dir jo sóc el teu pare, aquí signem electrònicament i s'ha acabat. No sé, Jordi, si tu trobes que realment s'ha de forçar aquest canvi. Com funciona ja l'espasa làser?
Funciona ja, funciona. Jo estic del lado oscuro. Si és que fins ara no funcionava, ara no sé per què, si em puc fer els canvis ja. Tot el que ha dit la Magda d'implicació, d'autoritat, de lideratge, tot el que s'ha anat dient durant la jornada, jo ho simplifico amb una paraula que és compromís. Jo, per mi, aquest projecte és el projecte del compromís. Des de Diputació de Girona tenim el compromís d'acompanyar-vos en tota la transformació cap a l'administració electrònica, des del primer moment que posem E7, fins que posem el gestor d'expedients, fins que s'acaba el gestor d'expedients, donant-vos suport continu, perquè això també es requerirà d'una evolució. I he posat compromís en majúscula, doncs també, perquè no és el compromís que tenim nosaltres, l'altre és el compromís que hi ha d'haver per part de totes les parts, dels tècnics, dels polítics, d'ajuntaments, de diputacions, tots hi hem de posar la nostra part de compromís. I també dic compromís en majúscules, perquè aquest projecte va néixer d'un compromís. Va néixer del compromís que hi havia del Consorci OC, de Diputació de Girona, de donar una solució aquesta necessitat, perquè consideràvem que era una necessitat, no? I tots els que hi érem estaven compromesos. Recordo els pilots, doncs, l'Elisabet en aquells moments era secretària de l'Ajuntament de Sant Quirze, treballava des de casa i a hores lliures venia amb el projecte 7, o més ben dit, estava amb el projecte 7 i a hores lliures anava a l'Ajuntament. Ferran, doncs, també des del Consorci, dies de festa a Barcelona, venia a Girona per fer els pilotatges, per fer coses concretes. Una regidora de l'Ajuntament que tenia una empresa de comunicacions, feia feines gratuïtament perquè poguéssim comunicar el projecte. Ens intercanviàvem correus a les 11 del vespre, i no només correus de feina, dir hem de fer això, hem de fer allò, també correus d'ànims, perquè també vam tenir baixons, i també ens animàvem mútuament perquè entre tots teníem el compromís que això tirés endavant. No? Per tant, nosaltres tenim compromís, també reclamem el compromís de tothom. I també cal fer-ho amb amor. Perquè les coses amb amor són les que estan ben fetes. O quan voleu, quan dieu amb algú, tranquil, que això ja t'ho faré amb carinyo. Què voleu dir? Que us ho mirareu bé i que ho fareu ben fet, no? Doncs, us haig de confessar una cosa, també, ara. Avui que no hi ha la meva dona aquí. És que jo estic enamorat. Estic enamorat del projecte. Alguns m'han dit, ostres, ho saps que l'amor és cec? Però la teoria de que l'amor és cec és que tothom veu els defectes d'una persona, menys la persona que està enamorada que no els veu, no? Però jo tinc una teoria que contradiu això, que és que l'amor té una visió poderosa. L'amor té una visió extra que te dona la capacitat de veure les virtuts per damunt dels defectes. Jo crec que això és el que hem de veure aquí, no? Fer-ho amb amor, perquè veiem les virtuts, els avantatges que ens pot donar tot això. I llavors què passa quan t'enamores? Doncs que t'aparelles, veus projectes de futur, et vols casar, veus com muntar una família, tot això, i si arribes al dia del casament, arriba un moment que toca casar-te, o ajuntar-te, o anar a viure junts, no? Diguem-ne casar-nos, que és el més estandarditzat. El dia que et toca fer això, si tu tens un projecte amb aquella persona, si tu encara l'estimes, si tu vols muntar una família, vols fer coses conjuntament que us divertiu, allò ho tirareu endavant sense cap problema. Si tu et cases perquè, tu que ja fa 10 anys que estem junts, ja és el que toca. Si et cases perquè toca i no saps si us estimeu, no saps si teniu un projecte comú, doncs allò potser no tirarà endavant. Potser al cap del temps us separareu, o potser hauríeu de fer-ho i no ho feu. Però em sembla que ara és el moment de casar-nos amb l'administració electrònica perquè ara toca. Vosaltres heu de decidir si toca perquè us esteu enamorats o si toca perquè heu dit la llei 39. Val a dir que també que amb les relacions amoroses hi ha relacions extres que també ho compliquen, no? Els sogres, els cunyats, els... No sé, tu, Magda, quina relació tens amb el teu cunyat espavilat? No, no perquè sàpiga que tinguis un cunyat espavilat, però tothom a la sala deu tenir un cunyat espavilat perquè ja és a per tot arreu, no? Doncs s'ha de buscar aquest equilibri. No sé com veus tu l'equilibri de les relacions entre sogres, cunyats... Bueno, jo ara faig un incís. Sí, jo aquí demanant permís a la meva jefa per fer una aportació personal i ara vens tu parlant-nos d'amor. Però clar, és que... A veure, ara jo com recito tot això.
Nosaltres hem après moltes coses, també hem après coses de relacions en aquest projecte. Hem après que és un camí que no podem fer junts, això aporta complexitat, perquè clar, els sopars de Nadal vol dir que tens la família política i això ho complica. En tot cas, sabem que és un camí, i això relacionant-ho també amb un tuit que ha aparegut aquest, no? Que feies referència, Marta, a primera hora, nosaltres, quan hem anat conjuntament amb, us comentava, per Simplificar Informàtica, amb la Direcció de Serveis de Tecnologies, també en els ajuntaments on hi havia arxiver, hem anat amb els companys d'arxiver, però no només amb ells, és a dir, veiem que hi ha altres sinergies, hi ha altres professionals. La Diputació de Barcelona, en concret, presta serveis d'assistència en àmbits on hi ha sistema d'informació, però ells presten també assistència funcional en temes de gestió econòmica, el padró, que depèn del nostre mateix servei, és a dir, aquí hi ha molts aspectes que no és només implanto el model, sinó que s'han de tenir present sistemes d'informació i professionals que treballen amb documents. Per tant, una de les coses que hem après és que hem de tenir una relació d'amor amb arxivers i amb tecnòlegs i amb altres sistemes d'informació. També hem après, tot i que forma part del protocol ESET, fer accions de comunicació a la ciutadania, el que hem vist és que als ajuntaments els fa una mica de por, és a dir, ja tenen implantat el model, però això d'obrir la porta els sembla que és un pas com complicat, perquè pensen que no estan prou preparats. Jo el que us diria és que ja tenim una cuina prou endreçada que podem passar al cotó, però és com tenir un restaurant amb una cuina d'última generació i no tenir clients. Hem de fomentar que el ciutadà formi part o estigui en el nucli de tota aquesta transformació. Aquest és un altre dels aspectes que crec que li haurem de donar una volta. I un altre tema que ha anat sortint també a l'inici, justament el coordinador general feia referència al pacte que fa poc s'ha signat i que té una part que parla d'infraestructures, hem vist que el tema de les infraestructures sí o sí en algun moment s'haurà d'abordar amb diferents estratègies. Però està clar que els ajuntaments, si algú ahir em comentava en relació a aquest tema, no podem posar el carro davant dels bous. En algun moment és un tema que s'haurà de solventar. I un altre tema que també ens preocupa, i aquí recupero també un comentari que ha fet la Montse de Sant Quirze Safaja, que m'ha encantat, que deia és que aquí es treballa així, és a dir, el model ha d'arrelar. Però també és veritat que per la idiosincràsia dels ajuntaments d'aquestes mides, de menys de 5.000 habitants, un canvi de l'equip de govern que el va impulsar, o un canvi de secretari, secretària, o un canvi o baixes que es puguin produir en l'equip, impliquen que potser el model pot trontollar en algun moment. I jo crec que aquí haurem de pensar sistemes per perpetuar aquest model. Jo no sé si, com veieu vosaltres, si el tema de perpetuar aquest model aporta avantatges a nivell de, com heu vist vosaltres, que sou també és veritat més pioners en la implantació del model. Sí, sí, de fet porta avantatges i crec que es dona empoderament al treballador públic, no? Perquè és el que dèiem abans també, que amb canvis de govern, amb canvis de secretaris, amb canvis, doncs, sempre hi ha canvis organitzatius i de funcionament, i això, doncs, tenir un model consensuat i un model comú fa que tot això no canvi, no? Hem fet una mica de recull al llarg de totes les experiències de set de frases que han anat dient la gent. Recordo un secretari que em deia, ara sabem com treballem, abans no ho sabíem. I vingui qui vingui, li podrem dir, aquí treballem així, com ha dit també la Montse abans. O un altre que deia, era un ajuntament que havia passat per ESET, encara estàvem parlant de posar el gestor d'expedients, i deia, m'hauràs d'impressionar molt per convèncer-me que el gestor d'expedients és millor que aquesta metodologia, que trobarem millor les coses i que anirem millor. Estava molt convençut que allò era el que volia. Quan un altre em deia que quan va anar a un altre ajuntament deia, t'adones que quan visites els altres ajuntaments vas un pas endavant. Doncs tota aquesta confiança, tota aquesta seguretat, quan t'adones que vas un pas endavant que els altres, això et fa créixer l'autoestima també i et dona confiança i seguretat per dir, no, és que aquí treballem així i vingui qui vingui, vingui el polític que vingui, vingui el secretari que vingui, aquí treballem així. Perquè la veritat és que aquests canvis moltes vegades es produeixen perquè arriba el polític a l'Ajuntament i veu un caos allà i diu, això s'ha d'organitzar. Intenta fer-ho el millor que pot,
Pero no, la verdad es que no coneix cómo funciona un ayuntamiento y llavors entre todos a vegades se fa una mica de mal. No? Entonces, si hay una metodología y arriben los políticos y veuen que hay una metodología, seguramente se preocuparán de hacer política y no de mirar cómo organizar el ayuntamiento, que no es parte de la seva feina. Per tant, la fuerza de tener un modelo conjunto no los abandonará. Todo esto, diem que son los fundamentos. Es la primera pedra de cómo ha de ser la administración de aquí 10 años. Todo esto necesitará evolución. Aquest modelo necesitará que lo evolucionemos. La tecnología también necesitará que sigui que evolucionemos. Y si todos nos basamos en un solo modelo, todos trabajamos de la misma manera, será mucho más fácil evolucionarlo. Porque si tenemos 50 modelos escampados por el territorio, nos costará mucho más posar-nos de acuerdo en cap a quin camí hem d'evolucionar. Hi haurà millor comprensió, també millor comprensió no només del ciutadà, sinó del treballador públic. El treballador públic entendrà més bé el que es fa a l'Ajuntament, tindrà una visió transversal de tot el que s'hi fa, una visió general de com funciona l'Ajuntament i podrà explicar millor al ciutadà els serveis que donen. No? Per tant, hi haurà millor comprensió del treballador públic i del ciutadà i això revertirà en millors serveis. Y también hi haurà un bon nivell, millor nivell de suport de cara a les institucions, de les institucions supramunicipals cap als ajuntaments. Ara mateix nosaltres tenim un servei de suport muntat per ajudar a tots els ajuntaments amb això i estem a punt d'entrar en fase d'estar saturats. Per què estem a punt d'estar saturats? Perquè tenim aquests dos models. Tenim el model actual, us ho he posat en petit i que no es llegeixi, precisament perquè no pareu atenció amb això, sinó que si només heu de mirar les diferents formes i colors, són els diferents models i les diferents estratègies que tenim actualment amb l'implantació de l'administració electrònica. Tot això quan en diem, va, anem a fer una guia o un manual per explicar una cosa. Ostres, no en podem fer un, poder n'hem de fer varis perquè un té una necessitat, l'altre té una altra. Quan diem, ostres, anem a dir quines necessitats o cap a on evolucionem el producte, doncs també uns tenen necessitats i els altres uns altres. Volem donar un missatge d'unes coses concretes que han de fer. Ostres, a uns els hem de donar un missatge, amb els altres uns altres. Si tenim un model comú, que és el que estem planejant i és el que ens agradaria tenir el 2018, tot un sol model comú, us podrem donar molt millor suport des de les institucions supramunicipals. Parlo en nom de Diputació, però jo crec que hauríem de dir les Diputacions, Consorci Oc, Consells Comarcals, tots estaria bé que ens poséssim d'acord per donar un millor servei als ajuntaments. I moltes gràcies per la vostra atenció i que la força us acompanyi.